Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem, com cada matí, prenent el pols de l'actualitat tarragonina, avui per presentar-vos, per parlar del projecte anomenat la Comunalitat Urbana de Tarragona. Un projecte que s'aplica ara a Tarragona, però que s'està aplicant o que es comença a aplicar en altres ciutats del país. Avui ens acompanya una de les coordinadores d'aquest projecte, Aurora Sáez, de la Teulada. Aurora Sáez, molt bon dia. Bon dia. Bon dia i benvinguda. Gairebé la primera pregunta és d'aquelles de bàsica. Què és la comunalitat urbana? Què és la comunalitat, no? Si ja ens costa més el concepte de per si, doncs, bueno, posar-li contingut és el que farem durant aquests dos anys. Però si l'haguéssim de definir, no? Una comunalitat, doncs, és un projecte que ha de servir per donar impuls a altres tipus d'economia a la ciutat, no? A la creació de xarxes i a veure, no? la construcció d'aquest altre tipus d'economia més comunitària, més feminista, no? I que es puguin crear projectes econòmics al final, no? Però des d'altres construccions. Segona pregunta bàsica. El projecte el presenta la Teulada. En vam parlar en el seu moment en aquest programa de la Teulada, però expliquem també a les persones que ens estan escoltant i ens estan veient, recordar què és la Teulada. Doncs sí, la Teulada és la impulsora d'aquest projecte, tot i que després segur que comentem totes les entitats que hi participen. I la Teulada és una associació de cooperatives de l'economia social i solidària de la ciutat de Tarragona i pretén ser una mica el pol cooperatiu de la ciutat. I així, doncs, arreplegar, no?, a totes les entitats que es dediquen a fer aquesta mirada diferent a com fer una empresa i ens ajuntem, doncs, perquè surtin projectes com aquest. Per què tireu endavant ara aquest projecte, aquesta iniciativa? Doncs, bueno, era una forma d'arrencar també la Teulada com a entitat, no? De donar-li, doncs, això, unes tècniques, un contingut, unes accions que venen marcades per aquest projecte, i era l'oportunitat, no? d'arrencar amb una cosa més sòlida. La Teulada, que fins ara, doncs, no? estava a poc a poc construint-se, doncs, amb aquest projecte ens dona l'oportunitat de donar-nos a conèixer, de realment, no? tindre un pressupost darrere per fer les accions que volem fer, per construir xarxes. De fet, us heu presentat amb una convocatòria, no?, de la Generalitat. Explica'ns una mica que us permet arrencar amb aquests diners, amb aquests pressupostos. Exacte, això és una convocatòria que va sortir el mes de febrer, tot i que ja l'estàvem esperant i ja estàvem pensant com fer-la, que hi ha darrere tot un treball d'enxarxament ja amb les entitats, perquè formem part d'aquest projecte 14 entitats. I, bueno, això, no?, doncs el procés de la redacció del projecte també havíem de comptar amb què vol la ciutat. Llavors es fa una diagnosi de possibles necessitats, no?, en els barris que actuarem, que són per Alta, per Baixa i els barris del nord, Sant Salvador i Sant Pere i Sant Pau. Es parla amb les entitats dels barris i es veu una miqueta, doncs, quins eixos pot tindre el projecte, quins eixos de treball, responent una mica a quines necessitats van detectant, doncs, des d'associacions de veïns i veïnes, des d'entitats que ja porten, no?, molts anys fent treball comunitari als barris. De quins diners? De quants diners estem parlant? Doncs el total són 350.000 euros per dos anys. Bueno, estem esperant encara aquesta resolució definitiva i així, perquè hi ha hagut algunes modificacions, però aquest seria el... el gruix. Preguntava pels diners perquè a partir de la concessió d'aquest ajut d'alguna manera per part del govern de Catalunya podeu arrencar amb un període i amb un termini de dos anys. Ja ens has explicat les quatre zones, els quatre barris de Tarragona on hi estareu: Part Alta, Part Baixa, Sant Pere i Sant Pau i Sant Salvador. Aleshores, a partir d'aquí, quins són els propers passos a fer? Doncs ja els estem fent, no? Vam fer la presentació fa un parell de setmanes perquè una mica donar-nos a conèixer al públic. Aquesta fase, no?, de presentar-nos, doncs, amb els mitjans locals, de començar a parlar i a donar-li sentit amb això. I ara, sobretot, és reunir-nos amb entitats, aterrar les idees que van sorgint, les propostes que anem tenint, perquè quadrin, no?, amb els eixos de treball, que després els explico també, i amb les necessitats que s'han de cobrir, no? Llavors, ara, sobretot, aquest mes és de reunions, tant entre nosaltres, no?, com amb la Generalitat, com amb la Hidra, que és la
l'entitat que coordinarà totes les comunalitats per veure doncs, com s'ha de justificar, com hem d'aterrar les accions. O sigui que bàsicament és com que estem a més totes, no? És un projecte nou i estem totes les comunalitats de Catalunya en aquest procés, doncs, sobretot de trobar-nos i de continuar a fer diagnosi del territori. Mm-hmm. Quantes n'hi ha de comunalitats a Catalunya, per cert? 22, diria, si no m'equivoco. El fet que Tarragona estigui entre elles, doncs, suposo que és un punt a favor important vostre, no? De tota aquesta xarxa d'entitats que hi ha a la ciutat. Superimportant. Una cosa molt bona, al meu parer, d'aquesta convocatòria és que s'han mirat molt bé els territoris, no? Llavors, tenim, per exemple, a la zona també comunalitats a Valls i a Reus. Vull dir que ens dona, no?, com una força, no s'ha centralitzat tot al centre, diguem, i s'ha repartit bastant bé. Al Vendrell n'hi ha un altre, a les Terres de l'Ebre hi ha un altre. Uh-huh. Vull dir que, bueno, també podrem construir amb aquest, no?, enfoc territorial. En el cas de Tarragona, per què heu triat aquestes quatre zones i no d'altres? Doncs, sobretot per les similituds socials i econòmiques, no? Són barris que estan, bueno, no diríem empobrits, però que sí que tenen una part de la població que hi viu amb condicions a vegades una mica precàries, hi ha molta economia submergida, els pisos, doncs hi ha molts que estan en condicions també que necessiten, no?, d'una mica d'arreglo. Llavors, bueno, doncs fent una mica aquesta diagnosi, vam veure que tenien similituds i, sobretot, que volíem connectar el centre amb aquesta perifèria, no?, de barris del nord. Hem escoltat moltes vegades la frase de persones que viuen a Sant Pere i Sant Pau, per exemple, de me'n vaig a Tarragona, no?, a fer alguna gestió o a prendre alguna cosa, no?, però me'n vaig a Tarragona, vull dir que no formen part de Tarragona. Llavors, la idea és una mica fent anar la gent de Tarragona, no?, de part baixa, part alta, a accions que fem als barris i fer anar als barris, no?, a ensenyar també quines coses fan als barris del centre, no? Pues, bueno, intentar unir, intentar construir ponts i també a través de les accions, doncs parlem, per exemple, de construir una ciutat amable, no? De que hi hagi la mobilitat entre barris, doncs sigui una cosa que la gent la pugui fer servir, no? Doncs, bueno, pues, també s'ha detectat que els camins per tornar a Sant Pere i Sant Pau de nit, doncs hi ha moltes persones que no els volen fer, que no hi ha transport suficient, doncs intentarà la comunalitat ser un impuls, no?, també treballant amb l'Ajuntament per veure com es pot solucionar, no?, aquest deslligament entre centre i perifèria. Aleshores, Aurora, quins seran els principals o són els principals eixos de treball o objectius, dit d'una altra manera? Doncs sí, no, eixos està bé, perquè com que cada eix englobarà un munt d'objectius, doncs tenim l'eix de consum local i just, no?, i de proximitat. Això ja és una xarxa que s'està liderant des d'algunes entitats del fòrum, de la part alta, i bueno, doncs la comunalitat servirà d'impuls per afiançar la xarxa, no?, de comerciants, perquè es comenci a parlar també en clau de, bueno, comerç de proximitat, comerç, no?, local, comerç just, i que aquesta xarxa es pugui replicar i donar vida també, no?, a altres enxarxaments amb altres parts de la ciutat. L'altre és economies comunitàries i transició ecològica. Això ho està liderant bastant Sant Salvador, perquè ja tenen, doncs, molt de recorregut, per exemple, amb accions com la Biblioteca de les Coses, no?, un espai on pots trobar, per exemple, un aspirador, no?, que ha deixat algú que no el necessita cada dia i el pots llogar, doncs, per 1 o 2 euros. Bueno, com mancomunar també, no?, coses que tenim a casa. I parlar en aquest sentit d'economies comunitàries, no?, i de com construïm, tenint en compte també la sostenibilitat ambiental, no?, que pues, últimament s'està parlant molt, afortunadament. Mm-hmm. Un altre és el que et deia del dret a la ciutat, no?, tindre una ciutat amable per totes les persones que hi viuen. Una de les entitats també que forma part és l'associació La Muralla, de persones amb problemes de salut mental. Llavors, comptarem també com amb aquesta perspectiva seva de, vale, com està construïda la ciutat, qui la mira, qui decideix, no?, si és amable o no és amable.
Per altra banda, hem fet també un eix de treball digne i feminismes, tot i que és molt transversal a tot el que farem, no? Evidentment, doncs, tota la feina, tots els llocs de treball que anem creant han de ser dignes, però la perspectiva feminista i antiracista ha d'estar present en totes les accions que fem, no? Llavors, doncs, això suposarà fer formacions tant en altres, no?, com en totes les entitats. I per últim, l'eix d'esport i cultura com a eines comunitàries, no? Comptem amb colles castelleres, comptem, doncs, amb entitats esportives que ens parlen de la importància, no?, de la seva activitat als barris, però que tenen, per exemple, la mancança de falta d'estructura tècnica, no? Llavors, també la comunalitat ha de ser un suport per a aquestes entitats que volen professionalitzar-se d'alguna manera, però ara no tenen les eines. Aquests són els eixos de treball, i aleshores les accions vindran a posteriori, és a dir, a partir de treballar en això, o ja teniu algunes accions pensades i decidides? Hi ha, quasi totes les accions venen bastant marcades per la subvenció, vull dir que hi ha un paquet, no?, de coses que hem de fer. El que queda per aterrar és el contingut. Uh-huh. No? Sí que hi ha, doncs, bastantes línies marcades i amb els eixos... I quines són algunes d'aquestes accions possibles? Doncs des de formacions per persones joves, no?, a la recerca de feina, amb això també treballarem molt amb l'Ajuntament, que ja té coses en marxa, formacions a les entitats, com en deia, no?, d'acompanyament a entitats, doncs, que, per exemple, volen aconseguir contractar amb una persona perquè els hi porti la gestió econòmica, no?, sigui d'associacions de veïnes o d'entitats culturals. Doncs, bueno, estar ahí darrere fent aquest suport, buscant subvencions també, no?, o fent formacions de com demanar subvencions. Més accions també marquen molt el fet de fer xarxes, de construir xarxes, no? Llavors, a final d'aquests 2 anys haurem d'haver construït 4 xarxes a la ciutat. Una és aquesta que comentava de comerciants, però, bueno, la idea és que a través de sectors professionals, no?, o d'àmbits d'actuació, anem creant aquestes xarxes. Llavors, cada xarxa tindrà també les seves accions, les seves taules de treball. Uh-huh. I un altre dels indicadors que demanen també és la inserció de persones, o sigui, creació de llocs de treball dintre de l'economia social i solidària. I quina interlocució voleu tenir amb l'administració pública, en aquest cas, bàsicament, amb l'Ajuntament de Tarragona? Doncs, bueno, ja hi estem treballant, no? Va ser de les primeres coses que vam fer, perquè som participants també del projecte. Llavors, ara estem treballant amb les tècniques de l'economia social i solidària de l'Ajuntament, i estem també aterrant la relació que volem tindre, doncs, la millor possible, no? Van estar presents a la presentació i, doncs, la setmana que ve ens reunirem per continuar treballant. Llavors, ha de ser de coordinar, no? Des del suport en la comunicació de les accions, no? Pues ja, per exemple, vam fer un article al blog de l'Ajuntament, conjuntament amb CopCamp, i continuar per aquesta via d'ajudar-nos mútuament, no? Al final això va de suport mutu, doncs, també amb l'administració. Mm-hmm. I una mica, doncs, igualar actors, no? Que no sigui una cosa llunyana, no?, sinó apropar també l'administració a les entitats i, d'alguna forma, ser interlocutores naltros. Acabo, Aurora, preguntant per la manera de contactar amb vosaltres, no? Tenint en compte que és un projecte nou, que fins i tot et preguntava al principi realment que és una comunalitat urbana. I, per tant, hi ha molta gent que potser desconeix i que després de l'entrevista pren interès. Com es pot contactar amb vosaltres? Doncs encara no tenim la web activa, però tenim 2 correus estupendos, tant el meu com el de la meva companya Naret, que és aurora@lataulada.cat o naret@lataulada.cat, i també ens poden trobar a xarxes amb @lataulada, tant a Instagram com a Twitter com a Facebook. Clar, perquè m'imagino que tothom s'hi pot incorporar, no? Fins i tot encara que no pertanyis a una entitat, també de manera individual es pot un afegir o interessar-se pel projecte. És la idea, més que quantes més siguem, no?, doncs construïm d'una forma més participativa, així que sí, animem a totes les persones a que preguntin, a que vinguin, sí. Doncs comença un recorregut de 2 anys, no?, que
tenim per davant, amb moltes coses per fer, amb molts objectius, amb els eixos de treball que hem comentat, hi ha moltes accions sorgides aquí, a la ciutat de Tarragona, i que s'aplicaran al voltant de quatre escenaris: Part Baixa, Part Alta, Sant Pere i Sant Pau i Sant Salvador. Avui amb l'Aurora Sáez hem conegut molt millor què és això de la comunalitat urbana de Tarragona, una de les 22 que s'han generat, que s'han creat recentment a tot el país. Aurora Sáez, moltes gràcies i que vagi molt bé. A vosaltres. Avui amb Aurora Sáez, tècnica de la taulada que coordina aquest projecte de la comunalitat urbana, hem compartit aquesta estona, aquests minuts, aquí al Bon Dia Tarragona.